benvingudes a la quarta Fira de la Ciència i el segon concurs Vilaciència. A la Fira de la Ciència podreu trobar diferents stands amb projectes innovadors que tracten de les diferents branques de la ciència, com astronomia, robòtica, química, enginyeria, física, tecnologia, biologia i fins i tot llatí i grec, perquè tot està relacionat. La ciència va ser un pilar fonamental per a solucionar o per lo menos mitigar o ajudar-nos a superar els reptes que té el segle XXI, canvi climàtic, envelliment actiu, moltíssimes coses. Fixeu-vos quan col·laborem junts i quan treballem en equip com aconseguim les coses. Todo lo que sea innovar, cambiar, mejorar es mucho más atractivo y realmente es muy satisfactorio, ¿no? Para la persona que lo está haciendo. El momento de que se te ocurre la idea, el momento que la plasma y ves que funciona, yo creo que eso es un premio